A Can Davant van rematar la commemoració del Dia Internacional de la Dona Treballadora amb somriures. Va ser gràcies a Javi Príncep, un humorista i actor a Tortosa. El seu monòleg ple d'imitacions va tenir molt bona acollida a l'auditori del Centre Cívic La Confiança. L'activitat també va incloure un moment per la reivindicació i la reflexió. Es va fer la lectura del manifest de la jornada i es va aprofundir en el paper de la dona en la democràcia local candavanolenca amb la primera alcaldessa, Montse Pujol, i la primera regidora, Maria Àngels Espona. En el cas de l'Ajuntament actual, tots els treballadors van tenir l'oportunitat d'adherir-se a una parada d'activitat de 2 hores de durada. Doncs la valoració per ser el primer any doncs, que ens cuidem nosaltres, que la gent sempre li costa arrencar, estem molt contents, ha vingut unes 50 de persones, és un dijous, entre setmana, que costa més d'arrencar la gent, i la valoració doncs, positiva, molt positiva. Hi havia les 2 hores que de vaga que s'havien convocat, s'ha volgut que els treballadors la fessin els que volguessin fer-ho. Els actes del Dia de la Dona Treballadora a Can Davant també van incloure un sopar obert a tothom, amb la presència de les integrants de l'antiga Associació de Dones.